Hola, bona tarda, Gemma. Bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua i a totes les persones que esteu aquí en aquesta sala de plens de l'Ajuntament, on tot just ara ens proposem escoltar tot el que ens han de dir els representants del Consell Infantil Municipal que han tractat sobre l'assetjament. Nosaltres marxem i us deixem amb ells. Molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes en aquesta sala de plens. Us vull donar la benvinguda als membres del Consell Infantil Municipal, als representants de l'alumnat de les escoles de Santa Perpètua i dels grups municipals de l'Ajuntament a la sessió d'aquest òrgan de participació del curs escolar 2021-2022. Seguidament, li passo la paraula a la senyora Yolanda Ojeda, que actua com a secretària del Consell Infantil Municipal perquè doni lectura del decret de constitució i de nomenament dels membres d'aquest òrgan de participació. Endavant, secretària. Gràcies. Llegeixo el decret 2022/1175 de data 24 de maig del 2022. L'article 4 dels Estatuts del Consell Infantil Municipal disposa que el ple d'aquest ens estarà integrat per el president, que serà l'alcalde, o la regidor o regidora en qui delegui, una o una vicepresidenta, que serà un o una regidora nominada per l'alcaldessa, un regidor o regidora en representació de cada grup municipal, dos representants del cicle superior de primària de cadascun dels centres educatius del municipi proposats pel Fòrum d'Escola. Vistes les propostes presentades, també disposen els esmentats estatuts que els membres del ple seran nomenats per l'alcaldia mitjançant decret i que correspon a la presidència nomenar el secretari del Consell. És competència d'aquesta alcaldia l'adopció d'aquesta resolució de conformitat amb l'article 53 del decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text reforç de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Per tot això, resolc. Primer, nomenar com a vicepresident del Consell Infantil Municipal el regidor, el senyor Pere García Gómez. Segon, nomenar com a representants dels grups municipals al ple del Consell Infantil Municipal els següents regidors o regidores o representants com a portaveus dels respectius grups municipals. Grup Santa Perpètua en Comú, el senyor Adelino Macías González. El grup del PSC, el senyor Joan Martínez García. El grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, la senyora Montserrat Villallonga Flores. Grup Ciutadans, el senyor Kevin Romero Navas. Tercer, nomenar com a representants dels centres educatius del municipi al Consell Infantil Municipal les següents persones. I d'entrada demano disculpes si dic algun nom o cognom malament. Adama Drame, que és de l'escola del Bernat Mogoda. Eva El Hilali, Nora Mola Silva, Alba Ortigosa, Adaira Domínguez, representants de l'escola Tabor. Martina Álvarez, Gisela Humet, representants de l'Escola Santa Perpètua, Ismael Carió, Baltasar Moreno, Berta Bonet, Leire García, representants de l'Institut Escola Santiga, Àlex Rodríguez, Edurne Rabadán, Paula Rabadán, representants de l'Escola La Florida, John Roca, Abraham Jiménez, Hugo Luque, Ariadna Redondo, representants del Col·legi Sagrada Família, Marina Malgrat, Salomón Londoño, Meritxell Abad, Carla Hinojosa, Ivan Lech, Lucía Saavedra, Marc Salsón, Adrián Croce, Biel Ubach, representants de l'escola Els Aiguarols, Paula Vargas i Sergi Mirón. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Yolanda, secretària d'aquest Consell. Deixeu-me que faci una salutació especial a la inspectora d'Educació de Santa Perpètua, la senyora Àngela Sánchez, i també a la directora del Centre de Recursos Pedagògics, la senyora Laura Girbau. Benvinguts totes i tots. Constituït el Consell, li passo la paraula al nostre regidor d'Educació, el senyor Pere García, perquè ens dirigeixi unes paraules. Endavant, regidor. Bona tarda. Sigueu benvingudes i benvinguts al ple del Consell Infantil. Avui permeteu-me que ho comparteixi amb vosaltres la meva alegria i satisfacció, en primer lloc perquè recuperem el ple del Consell Infantil Municipal de manera presencial després de 2 anys de pandèmia.
Han passat dos anys en què hem viscut coses que mai haguéssim imaginat i que ha fet tracte a tothom, i també a vosaltres. I també estic content perquè he anat seguint amb molt interès el treball que heu anat fent i crec que el vostre Consell Infantil Municipal gaudeix de molt bona salut després de més de 20 anys. Deixeu-me que us feliciti per la feina que heu realitzat durant tot aquest curs. L'encàrrec que us vaig fer no és fàcil, l'assetjament. Us he vist treballar durant les trobades i us agraeixo l'esforç que heu fet. Ho heu fet amb moltes ganes i molt interès. I heu reflexionat molt i sóc molt conscient que heu desenvolupat l'esperit crític i d'anàlisi de la realitat que us envolta. És un tema en què volíem saber quina és la vostra mirada i quines propostes ens feu per poder avançar com a societat i ser millors persones. Tenim moltes ganes d'escoltar les vostres propostes, que són fruit de la gran capacitat de treball i del poder creatiu que teniu. De ben segur que tothom que es troba en aquesta sala té ganes d'escoltar aquesta mirada d'infant. Mirada en la que no imposeu límits que sovint ens imposem als adults quan volem resoldre els problemes. I per això les vostres propostes solen tenir una capacitat transformadora que nosaltres hem de recollir e intentar dur a la pràctica. Tanmateix, vull remarcar que em sento molt orgullós del vostre treball en comú i de la col·laboració entre totes les escoles de Santa Perpètua de Mogoda. També agraeixo especialment la participació en alguna de les vostres trobades, tant de Laura Girbau, directora del Centre de Recursos Pedagògics, com dels dinamitzadors del Medi Obert, la Carol i el Marc. Un any més, ens demostreu que treballar més enllà de la pròpia escola és possible i desitjo que hagi estat molt enriquidor per a tots i totes vosaltres. Ja per finalitzar, agrair la col·laboració del professorat que us ha acompanyat, a les famílies que heu estat presents i heu donat suport a aquests nois i noies per a la realització d'aquest treball. I també a tots els professionals que han fet possible la realització un any més del Consell Infantil Municipal. Així doncs, espero que n'hagueu tret profit, que en guardeu tant un bon record com una bona experiència del vostre pas pel Consell Infantil Municipal. Us encoratjo a continuar treballant per Santa Perpètua de Mogoda. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. I seguint una mica les paraules que comentava en Pere García, el nostre regidor d'Educació, dir que el Consell Infantil Municipal és un marc de participació que contribueix a promoure els valors cívics i democràtics de la nostra societat. Vosaltres, nois i noies, sou el futur de Santa Perpètua. No és la primera vegada que visiteu la sala de plens de l'Ajuntament. Quan l'heu visitada, per exemple, amb el Visquem l'Ajuntament, a tercer de primària, veniu amb les vostres escoles, amb els vostres tutors i tutores, i segurament algun i alguna de vosaltres recordareu que sempre us comento que quan sigueu grans, algunes d'aquestes cadires poden ser el vostre seient, perquè sempre faig molt d'incís de que la vostra principal feina en aquests moments és estudiar, és escoltar a la família, als pares i a les mares, als vostres tutors i tutores, però que quan ja hem fet tot aquest procés formatiu és molt important també que dediquem una part del nostre temps al nostre municipi. I això es pot fer des d'una entitat cultural, esportiva, veïnal, però també es pot fer sent regidor, regidora, alcalde o alcaldessa. Per tant, d'aquí uns anys, nosaltres, els que ja anirem marxant, tota la part d'aquí de l'esquerra, vindrem, seurem on està el públic ara i direm, mira, l'Alba o el Marc, qui ho havia de dir, que és l'alcaldessa o l'alcalde de Santa Perpètua. Per tant, tenim tota la confiança en vosaltres perquè sou la futura ciutadania que arribarà un moment que haureu de tenir la responsabilitat de governar el nostre municipi. I n'estem segurs que ho fareu de manera molt formada i molt preparats per poder-ho fer. En aquesta ocasió, els alumnes de 5è i 6è de primària de Santa Perpètua, com deia el regidor, heu tractat, teníeu l'encàrrec, no gens fàcil, de parlar sobre l'assetjament escolar. Un treball per expressar les vostres opinions i fer propostes per millorar la situació en aquest àmbit. Després de tot el treball i de totes les reflexions que heu fet, haureu comprovat que l'assetjament escolar és un fenomen real. Un fenomen que hem de lluitar per tal d'erradicar-lo.
Es tracta de reforçar el respecte cap a totes les persones, en aquest cas entre els infants, a l'escola i fora d'ella, i els valors de la solidaritat i de la cooperació entre les persones. És molt important que disposeu, que disposem, de totes les eines necessàries per fer front a aquest assetjament. De totes maneres, com deia el regidor, avui estem aquí perquè el més important és que ens expliqueu el treball que heu realitzat i per això us dono la paraula al representant dels alumnes. Endavant, teniu la paraula. Bona tarda, senyora alcaldessa, equip municipal, professorat, familiars, companyes i companys. El meu nom és Marc i estudio al Col·legi Sagrada Família. Som els infants representants del Consell Infantil Municipal, que estem estudiant 5è i 6è de primària a les escoles de Santa Perpètua de Boguda, l'Escola Bernat de Boguda, l'Escola Santa Perpètua, l'Escola de la Florida, l'Escola Tàbor, el Col·legi Sagrada Família, l'Escola dels Aigüerols i l'Institut d'Escola Santiga. Nosaltres som la cara visible de tot un equip de treball, més de 30 nenes i nens del municipi que ens hem reunit mensualment per parlar i debatre sobre diferents aspectes on la infància de Santa Perpètua té molt a dir. És un plaer poder ser en aquesta sala presentant alguns dels aspectes més rellevants treballats al llarg d'aquests mesos. A la nostra intervenció d'avui us explicarem quins termes hem treballat, com ho hem fet i alguns aspectes interessants a destacar. Finalment, exposarem algunes propostes que presentem, diferenciades en quatre àmbits: la infància en general, a la família, a l'entorn escolar i de cara a aquest ajuntament. Comencem. Bona tarda. Jo sóc l'Alba, de l'Escola Bernat de Mogoda. El curs passat us vam presentar la feina realitzada en relació amb la salut i benestar emocional. L'encàrrec que hem rebut aquest any i pel que hem estat treballant en les nostres trobades mensuals ha estat l'assetjament, un tema que ningú pot discutir que és rellevant i important. Doncs tots som susceptibles de patir-ne i de ben segur tothom coneix algú que hagi patit assetjament d'algun tipus o bé ens ha tocat viure'l en primera persona. Al voltant dels 4 o 5 anys, els infants aprenen a utilitzar insults o a burlar-nos dels altres com a forma de poder social. A l'aula, al pati, a l'escola, als passadissos, als mitjans de transport i quan els fem més grans, a través de l'ordinador i del telèfon mòbil. L'assetjament sol relacionar-se amb l'àmbit escolar, però no només queda limitat a aquest context. En la resta d'entorns també pot produir-se assetjament, com ara dintre la família o la feina. Hem après que la violència s'aprèn, no és una cosa innata i no comença de sobte, sinó que es va instal·lant a poc en relacions desiguals. És una manera d'exercir poder, utilitzant la força. Ens han explicat que el maltractador utilitza diferents tècniques, que sabem que no es limita als insults i a les agressions físiques, sinó que a més mostra indiferència i intimida, culpabilitza, imposa, envaeix la privacitat, manipula, amenaça, ridiculitza, desvaloritza. Aquestes també són formes en les que es manifesta l'assetjament. Aquest és el tema que hem tractat i us volem presentar. Tot seguit us explicarem com han anat les trobades d'aquest curs. El 23 de novembre de 2021 va ser la primera trobada i va ser el dia en què va quedar constituït oficialment el Consell Infantil Municipal d'aquest curs. El regidor d'Educació, el senyor Pere García, ens va presentar l'encàrrec, treballada sobre l'assetjament. En aquesta mateixa trobada també van conèixer els nostres representants al Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya, la Jara i el Jordi, presents amb nosaltres. Ens van explicar en què consisteix el CENIAC i què s'hi fa. Bona tarda, sóc el Sergi de l'Escola Aigüerols. A la segona trobada vam comptar amb la col·laboració de la Carol i el Marc, que formen part de l'equip DIMO, que treballen com a dinamitzadors de medi obert a l'Ajuntament, a les escoles de Santa Perpètua de Mogoda. Amb ells vam fer unes activitats en les que vam poder reflexionar i on cadascú de nosaltres va trobar un espai per poder expressar les nostres preocupacions davant l'assetjament. Una de les conclusions a les que vam arribar va ser que ens manquen recursos per poder afrontar els diferents tipus d'assetjament als quals ens podem veure sotmesos. A partir d'aquesta segona trobada, entre totes i tots, hem anat repassant quins tipus d'assetjament hi ha
escolar, laboral, sexual, ciberassetjament. I com es pot manifestar? De manera verbal, física, social, econòmica? I en quins àmbits podem trobar-nos-hi? A l'escola, a les extraescolars, a la nostra vida privada? Vam veure que no només trobem l'assetjament a les escoles, sinó que és un fet que pot donar-se a qualsevol edat i lloc. I és per això que és important saber com fer front d'aquesta situació. A la tercera trobada vam veure uns vídeos on se'n presentaven els testimonis de diferents joves que en el passat havien patit d'assetjament. Vam poder debatre sobre quins diferents tipus aspectes, com per exemple per quin motiu comença l'assetjament, quin perfil té l'assetjat i l'assetjador, com s'inicia aquesta relació d'abús i una de les coses més importants, com actuen els observadors. Les persones que pateixen assetjament poden arribar a estar molt i molt tristes i no tenir suficients recursos per afrontar-ho. A vegades, molt poques vegades, el suïcidi és una opció que es plantegen alguns de les assetjats com a conseqüència de tant patiment. És per això que cal destacar la importància de demanar ajuda. Totes i tots van pensar en tres persones amb qui podríem parlar si patíssim assetjament o si veiéssim que li fan a algú altre. Amb la mare, el pare, l'àvia, l'avi, la cosina, la tutora o el tutor, l'amiga, l'amic, amb la psicòloga. Van ser algunes de les respostes que vam donar. Al llarg de les diferents sessions hem recordat com n'és d'important el paper dels observadors i observadores, aquelles que hi presencien situacions d'assetjament i ens hem preguntat a nosaltres mateixos què podem fer com a observadors i observadores. Sabem com actuar, com ens sentim i també vam donar molta importància al fet que les persones que se'ls transmet el patiment que suposa una situació així ens facin cas. Bona tarda, el meu nom és Àlex i vinc de l'Institut Escola Santiga. A la sessió del mes d'abril van rebre la visita de la senyora Laura Girbau, directora del Centre de Recursos Pedagògics de la nostra zona i una de les creadores de l'aplicació USAPS, destinada a denunciar l'assetjament escolar. Primer de tot, vam fer una activitat on van haver de classificar diferents accions, segons si consideràvem que eren formes de violència o no. Ho vam debatre en grups de 4 o 5 persones i després ho vam posar en comú. La Laura ens va explicar la diferència entre violència i agressivitat i les diferents formes de violència que podem identificar, de menys a més intensitat, des del llenguatge i humor sexista fins a l'assassinat. Es va remarcar la importància que si coneixem alguna persona que pateix assetjament, sí o sí podem fer alguna cosa per ajudar. Avisant al professor i aquesta haurà d'obrir un protocol per fer front a la situació. Arrel d'un estudi que es va fer, vam descobrir que molts alumnes de l'escola d'arreu del món creuen que l'escola és un lloc perillós. És per això que és important crear protocols d'actuació per poder identificar l'assetjament i saber com actuar. Per acabar la sessió, la Laura ens va explicar els diferents plans d'actuació que hi ha per activar els centres educatius, segons el cas d'assetjament en el que es trobem. Menors que pateixen violència a casa, violència de gèneres, persones que pateixen assetjament per motius de racista, entre molts d'altres. Actualment se segueixen redactant nous protocols per a diferents situacions. Vosaltres sabíeu que existeixen tants tipus de protocols? Per nosaltres va ser tot un descobriment. Bona tarda, sóc la Martina de l'Escola Tabor. Així doncs, quines estratègies tenim per fer front a l'assetjament? Una d'elles és aprendre a comunicar-nos de manera efectiva, faltar de fer respecte als nostres drets. A la següent trobada vam treballar la importància de conèixer els estils de comunicació que hi ha i l'estil que predomina en nosaltres, assertiu, passiu o agressiu, segons l'àmbit en què ens trobem. Ens vam centrar en l'agressivitat,
com a eina per a respondre a comentaris inoportuns i fer respectar els nostres límits, practicant com contestar de manera assertiva davant de determinades situacions. Vam reflexionar que no ens comuniquem igual segons la situació o segons el lloc on ens trobem. Potser que a casa ens comuniquem de manera més assertiva i amb els amics i amigues tinguem un estil de comunicació més passiu o a l'inrevés. Mitjançant uns contes i unes històries curtes que llegim al finalitzar la sessió, hem anat recordant la importància de les paraules que diem i l'empremta que deixem en els altres. Com, per exemple, la història del paper arrugat. Quan un paper s'arruga, pel molt que l'estiris, sempre queda la marca de l'arruga. És com el nostre cor. Quan ens han dit paraules que ens han fet mal, per molt que intentis oblidar, el nostre cor se'n ressent. En aquesta ocasió, també vam visualitzar algunes de les campanyes de prevenció contra l'assetjament que s'ha fet darrerament, a mode de reflexió i inspiració, i ens vam posar a crear la nostra pròpia campanya. Alguns de nosaltres ho vam fer en format pòster o còmic i d'altres en format guió, com si es tractés del diàleg d'un curtmetratge per prevenir l'assetjament. Com a membres del Consell Infantil Municipal, també hem tingut l'oportunitat d'intervenir i participar al programa La Tertúlia de la Ràdio amb la Gemma Bassolo. Si us interessa, a la web de la Ràdio del Poble podeu escoltar-ne en el podcast. Bona tarda, em dic Ariadna de l'Escola La Florida. En la darrera trobada vam treballar les propostes que avui us presentem sobre el tema de l'assetjament. Volíem millorar la situació actual i no podem fer-ho sols. Hem elaborat un recull amb les propostes que volem fer a l'Ajuntament, a les escoles, a les famílies i a nosaltres mateixos. Així doncs, us exposem les propostes que hem concretat des del Consell Infantil Municipal. Pel que fa a nosaltres com nois i noies, necessitem tenir més confiança en nosaltres mateixos per poder fer front a una situació d'assetjament i ser capaços de dir-ho ja sigui a casa o a l'escola. Podem actuar com a observadors i observadores i ajudar els companys i les companyes que es puguin trobar en una situació d'assetjament. Si veiem que un company o companya pateix assetjament, és molt important avisar un adult. Per molt diferent que sigui una persona, no se li ha de faltar el respecte i evitar bromes que puguin ferir a l'altre. En l'àmbit de família, ens agradaria que les famílies parléssiu més amb els nostres tutores i tutors. És important per evitar malentesos. És important que contrasteu les informacions. Ens agradaria que ens creieu quan expliquem que ens trobem en una situació de patiment. Necessitem que ens dediqueu temps per escoltar-nos amb deteniment. Necessitem estar bé a casa per estar bé a l'escola. Ens agradaria que ens ajudéssiu a diferenciar el que és una situació de conflicte d'una situació d'assetjament, quan us expliquem algun fet. En general, a casa actuem amb més naturalitat, perquè tenim més confiança per explicar-vos com ens sentiu i què ens passa. Us demanem com a família que sigueu uns bons observadors i que ens ajudeu a detectar casos o situacions d'assetjament. A l'escola, necessitem que les mestres i els mestres confieu més en nosaltres, ja que alguns de nosaltres tenim la sensació que no doneu prou importància al que expliquem. Volem evitar que es prengui el bullying com una broma. Ens agradaria que a l'escola hi hagués un professional de referència al que poder recórrer en cas de que ens trobem en una situació així i poder explicar-li. Treballar la diferència entre un conflicte i una situació d'assetjament, posant un lloc visible tots els recursos i informacions que hi ha per fer front a l'assetjament, usar apps, protocols d'actuació, entre altres. En volem parlar més a classe. Ens agradaria que el professorat rebi formació sobre aquest tema per poder atendre'ns millor. Per part de l'Ajuntament, ens agradaria rebre informació si es fa algun treball o campanya local de prevenció contra l'assetjament. Ens agradaria comptar amb algun professional al poble amb formació específica sobre l'assetjament. Tenir un espai a l'Ajuntament on poder acudir de manera gratuïta en cas que sigui necessari. Ens agradaria rebre xerrades formatives i activitats sobre l'assetjament durant el curs. Hola, sóc la...
Hola, sóc la Leire de l'Escola Santa Perpètua. Finalitzant tot el procés de les propostes, la darrera sessió la vam dedicar a fer un tancament i avaluar el procés del Consell Infantil Municipal. Per això vam dur a terme una activitat per repassar els aspectes més interessants de tot el realitzat. En el blog consellinfants.wordpress.com, entre moltes altres coses, fem un resum de cada trobada. És una manera que els companys i companyes que no poden venir es puguin assabentar del que hem fet. Les famílies també poden saber que estem treballant i és molt útil per les nostres tutores i tutors perquè així podem treballar-ho a classe. Us convidem a donar-li un cop d'ull. I això és tot. Desitgem que les propostes presentades puguin resultar útils a altres infants, a les escoles, a les famílies i a l'Ajuntament. Estem satisfets i satisfetes de poder posar el nostre gra de sorra per tal de combatre un tema tan important i amb molt d'interès com és l'assetjament. Una vegada més, moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera. Jo penso que queden poques coses a dir, eh? I el que està clar és que ens han repartit deures per tothom, eh? Per tant, hem de prendre bona nota. I seguint, continuem. Ara tenen la paraula el representant dels grups municipals de l'Ajuntament, que també són membres del Consell Infantil Municipal, i per començar té la paraula el senyor Kevin Romero, del grup de Ciutadans. Endavant, regidor. Muchas gracias, alcaldesa, y muchas gracias a todos los miembros, a vosotros representantes y a todos los miembros del Consejo Municipal Infantil. Al principio lo comentaba la alcaldesa, yo cuando tenía vuestra edad también formé parte de este consejo. Yo fui al Colegio Sagrada Familia, igual que Marc, y luego al final, unos años después, pues he acabado en este ayuntamiento también como concejal, así que espero que esta experiencia aquí os haga remover algo dentro de vosotros y que sigáis implicados con el municipio, porque es muy importante que ocupéis todos los espacios que podáis para decidir sobre el futuro del municipio, que al final es donde vivimos y donde desarrollamos nuestra vida, y tenemos que implicarnos para construir algo que sea nuestro y que lo sintamos nuestro. Sobre el tema que habéis tratado, yo creo que es un tema súper importante, como es el del acoso escolar. Coincido con vosotros en que faltan recursos de muchos tipos, tanto económicos como personales, y creo que somos conscientes desde las instituciones y desde este ayuntamiento de que hay que seguir trabajando para mejorar en todo eso que habéis comentado. Yo me he apuntado algunas de las propuestas que habéis hecho, sobre todo las que van enfocadas hacia el ayuntamiento. Creo que es muy importante que, señora alcaldesa, señor regidor de deportes, de educación, Dios de libre, creo que es muy importante poner el foco en eso y que podamos contar con el ayuntamiento de un profesional que pueda asesorar a todos vosotros, a todos los chicos y chicas que en algún momento de vuestra vida os sintáis acosados y poder ponerle fin. Igual que también es muy importante eso que habéis comentado, esas campañas de difusión, esas campañas de comunicación para romper un poco, porque la verdad es que el acoso escolar ha sido un tabú durante muchos años, en los que no se hablaba, todo el mundo sabía que se producía acoso en las escuelas y en otros ámbitos, como habéis dicho, pero no se hablaba, se ignoraba, se pasaba un poco de largo. Yo creo que es importante que se empiece a hablar, que seamos conscientes de que existe, para que así podamos detectarlo más rápido y, sobre todo, las personas que lo sufran tengan ese empuje que necesitan para decirlo y para poder ponerle freno. Simplemente acabo ya agradeceros a todos el trabajo que habéis hecho durante todos estos meses y nada, a seguir trabajando por el municipio. Gràcies, regidor. Li passo la paraula al senyor Joan Martínez, representant del Partit dels Socialistes. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a totes i tots els alumnes que aquest curs escolar heu participat en aquest Consell Infantil Municipal. Agrair a les professores i els professors que han ajudat amb aquest Consell Infantil Municipal sigui tot una realitat. Davant segur que ha estat una experiència gratificant, enriquidora i de creixement personal.
i agrair-vos la vostra implicació voluntària en aquest projecte que enguany ha tractat sobre l'assetjament, el bullying. I és que ara sou coneixedors de la importància i la contraproduent que és fer bullying, no?, a les nostres companyes i companys, o simplement el fet de ser un simple espectador mentre veiem com un amic és víctima d'aquest assetjament. O inclús saber que som víctimes en primera persona d'aquest assetjament, que no sabien com donar-li nom i que ens podia fer creure que érem nosaltres, les víctimes, les que no encaixàvem en el grup, les que no sabíem que estàvem fent malament, més lluny de la realitat. L'any passat, en aquest mateix espai, alguns de vosaltres i d'altres alumnes que ara estan a la secundària ens vau exposar una temàtica que va molt lligada amb el tema de l'assetjament i va agafada de la mà. És el tema de les gestions de les emocions. I és que, de fet, una mala diagnosi, una mala gestió de les emocions, una mancança que ja heu comentat de recursos, comporta al final tot això que ens heu exposat avui, com és l'assetjament. I és molt important ser conscients que existeixen diferents sensibilitats. Allò que pot començar sent una broma, una gracieta, allò que per alguns pot ser molt insignificant, un simple comentari o un mal gest, pot ferir a l'altre. I si aquesta broma es va repetint i és reiterativa en el temps, fàcilment pot acabar en una relació d'agressió-víctima. En definitiva, el bullying, el que heu comentat, una relació assertiva ens ha d'ajudar a treballar i evitar aquesta mala pràctica. És per aquest motiu la importància de que coneguem de primera mà en què consisteix, com evitar-ho i com combatre-ho, per tal de crear en el futur una societat més justa, diversa en pensaments i amb tolerància zero respecte al bullying. Si som capaços de detectar i tallar aquesta cadena maliciosa, haurem aconseguit una societat més amable, més assertiva, tant pels agredits com pels agressors. I evitarem haver d'estirar aquell paper que heu comentat, que sempre que deixa marca. Per tant, diagnosticar, gestionar i fins i tot tractar un assetjament és, de fet, un tant difícil, sobretot per a aquells que no ens han ensenyat com fer-ho ni hem tingut les eines per poder-ho treballar. Ara vosaltres ja les teniu i ens les heu mostrat, per tant, donar-vos les gràcies, com aquest APPs, que després ja dic, segur que ens connectarem i ho veurem com una eina molt útil. Així que moltes gràcies, perquè amb aquest treball que ens heu presentat ens evidencia que el bullying encara és present a les escoles, que mai podem baixar la guàrdia, i és que el bullying únicament comporta un patiment gratuït que cal erradicar, que som a temps per poder gestionar de forma correcta aquestes situacions i que cal fer-ho. I també vull aprofitar per donar-vos les gràcies per haver treballat i haver transmet aquests coneixements i conclusions a la resta de companyes. Per acabar insistint en agrair-vos la tasca que heu fet, el temps i l'esforç que heu dedicat i animar-vos a seguir participant en tot allò que us proposeu. Així de nou, donar-vos les gràcies per la molt bona feina i moltes, moltes felicitats. Gràcies. Gràcies, regidor. Li passo la paraula a la senyora Montserrat Vinyallonga, del grup República. Endavant, regidora. Hola, molt bona tarda a tots i a totes. Vull felicitar-vos, com hem fet tots els regidors i l'alcaldessa, per la feina feta. La felicitació no és només pel Marc, la Martina, l'Alba, el Sergi, l'Aleix, l'Ariadna, la Leire, sinó per tots els que formeu part del Consell i per tots els alumnes que a les escoles també heu treballat aquest tema i us han ajudat a fer aquestes conclusions tan ben fetes que sempre ens fan pensar molt i molt als adults. Hi ha hagut algunes expressions que ens han agradat, bueno, a mi particularment m'han agradat molt, i és aquesta paraula que heu fet servir de la manera assertiva, la manera assertiva de parlar, la manera assertiva de ser amics, de relacionar-nos els uns amb els altres. És evident que tots i totes som diferents uns dels altres, però les diferències no ens han de fer enemics, no ens han de fer estranys, sinó ens han de fer companys, senzillament. És molt important tenir els ulls oberts perquè una persona assetjada moltes vegades és una persona sola, una persona que està una mica aïllada. Vol dir que com a observadors, si veiem aquesta persona només estirant la mà, donant la mà, que se senti acompanyada, segurament l'estarem fent més forta. I quan a una persona la fem forta i li donem les eines, és més fàcil començar a combatre aquest assetjament. L'assetjament
desgraciadament, vosaltres ens heu fet reflexionar i moltes vegades els adults, aquests que us hem de protegir, moltes vegades mirem cap a un altre cantó. Moltes vegades no us escoltem quan ens comenceu a dir que algú se'n riu de vosaltres, quan ens dieu, bueno, algú em pega... Bueno, són coses de... Moltes vegades aquestes frases són coses de nens, són coses de nenes, són coses de... No, les orelles ben obertes. I és veritat que hi ha una diferència entre un conflicte i un assetjament, però és molt important resoldre les coses des del principi. I em sembla que aquest treball tan fabulós que heu fet ens posa en alerta a tots, a les famílies, als polítics i a les escoles, que és on comença aquest granet de sorra, però moltes vegades s'escampa a tota la societat, perquè vosaltres sortiu de l'escola i us aneu a fer esport, o us aneu a fer activitats culturals, o a fer música, o a passejar pel carrer, i també us poden passar aquestes coses, i és evident que sempre, sempre, a tot arreu, hem de tenir els ulls ben oberts. I també us vull demanar disculpes si com a adults, a vegades, no estem al vostre costat per donar-vos la mà com és. Els mestres i les mestres, els directors i directores de les escoles, hauríem d'estar amb els ulls ben oberts i amb els braços per acompanyar-vos. I em comprometo a treballar des del nostre lloc, que és la política, i em comprometo a demanar a totes les escoles, a tots els directors, que no us discriminem per res. No us discriminem per sexe, no us discriminem per raça, no us discriminem per temes de salut, no us discriminem per res. Us felicito i us desitjo unes bones vacances, perquè esteu a punt d'acabar el curs i heu treballat molt, com ens heu demostrat, no només amb aquesta feina, sinó amb tot el curs, i us mereixeu unes bones vacances. Passeu-vos-ho molt bé i en recordeu-vos-en que a tot arreu hi ha gent que necessita un amic. Passeu-vos-ho molt bé, de veritat. Gràcies, regidora. I per acabar, té la paraula el senyor Adelino Macías, representant de Santa Perpètua en Comú. Endavant, regidor. Sí, disculpa. Perdó. Gràcies, alcaldessa. Mireu, us parlo en primera persona. Tinc un nom que es diu Adelino, que va significar moltes burles i moltes paraules lletges durant molts anys quan era petit. O sigui que sé del que parlo una mica. Parlo d'una cosa molt senzilleta, no? Quan ets jove, quan ets petit, quan ets nen, ets nena, el que més t'agrada és que qui t'escolti faci escolta activa. Que és una cosa que no passa sovint, eh? No passa sovint. És a dir, els nens volem ser escoltats activament, i no fer-ho és una manera de violència. Les institucions, en aquest cas l'Ajuntament, hem d'evitar no fer escolta activa, i per això treballem des de l'Ajuntament de Santa Perpètua en aquest sentit. I hem de trobar canals, siguin canals formals o canals informals, que ens permetin posar-vos a vosaltres en el centre. Aquesta és una de les eines bàsiques que hem de posar. Segona cosa que crec que és important, heu parlat de protocols. Doncs molt bé, vosaltres, els nens i les nenes de Santa Perpètua, heu de participar activament en la creació d'aquests protocols, protocols per un entorn saludable i protocols de bon tracte. Una altra cosa que crec que hem de destacar. Hem de trobar la manera de crear entorns de protecció per a les nenes i pels nens. Tots els entorns on hi hagi infants han de preparar-se per evitar el maltractament. I això, aquesta és una manera de treballar que hem de fer transversal, en col·laboració, en cooperació entre l'Ajuntament, entre les diferents administracions, la ciutadania, la comunitat escolar i les pròpies nenes i els propis nens. És veritat que la Llei Orgànica de Protecció Integral a la Infància i a l'Adolescència frente a la violència va significar un salt de gegant en la defensa
de la infantesa davant de la violència, però ens cal encara un compromís més fort perquè les persones que formeu part, que formem part del vostre dia a dia, fem que aquesta realitat desaparegui. I aquestes són les coses que alguns vam trobar a faltar en el seu dia. Però no només jo pel meu nom. Vaig veure un vídeo a YouTube que van publicar el 27 de gener de 2020, un baloncestista, un jugador de bàsquet amb 2 metres d'alçada, que us recomano que veieu, perquè és una demostració palmària de la història d'un niño que sobrevivió a l'acoso escolar. És l'Iñaki Zubizarreta, i que comença dient que 2 metres d'altura pueden suponer la diferencia entre un niño que acude tranquilo al colegio y otro que sufre humillaciones, etcétera, etcétera, bromas de mal gusto. Us recomano que veieu aquest vídeo, jo us envio l'enllaç, perquè és una demostració d'una superació. Però per damunt de tot, l'escolta activa. L'escolta activa és fonamental. Perquè si no, no farem el canvi de cultura que hem de fer. I el canvi de cultura és el que ens ha de permetre que desaparegui la violència, l'assetjament, qualsevol mena de maltractament envers els nens i les nenes. Moltes gràcies, regidor. Molt bé, doncs, un cop finalitzades les intervencions dels membres d'aquest Consell Infantil Municipal, només em resta felicitar a totes les persones que l'han fet possible, tant la celebració del Consell com el magnífic treball que heu realitzat durant aquests darrers mesos i que fa un momentet ens heu explicat. Us vull felicitar perquè heu fet molta feina i molt ben feta. Heu fet un bon llistat de reflexions i de propostes per erradicar l'assetjament a l'escola i fora d'ella, i alhora reforçar la convivència i el respecte de les persones, tant a l'escola com a la família, com a tot l'entorn de la nostra ciutat. Estic convençuda que la vostra influència es notarà en tots aquests espais, a les escoles, a casa, a la ciutat, en general, perquè heu fet una molt bona feina, heu sigut un gran nombre de nois i noies que heu treballat, i això fa taca d'oli, i de ben segur que aquest missatge arribarà a moltes persones. Crec que amb aquesta experiència del Consell Infantil Municipal podreu entendre millor què fan els regidors, regidores, alcalde, alcaldessa. Perquè, en certa manera, això és el que heu fet vosaltres fent aquesta feina. Heu fet una mica el mateix que fem els càrrecs públics. Pensar, parlar amb la gent, discutir, acordar i, finalment, votar per decidir. Podeu estar convençuts i convençudes que prenem bona nota de les propostes que heu fet. Dir-vos que ens queda molt per fer, però sí que és un tema que el nostre equip de govern, aquest consistori, aquest ajuntament, li preocupa, i tenim ja algunes accions que potser us les han explicat o no, però, per exemple, tenim els agents socials a les escoles, que són justament persones que escolten els infants per tal de poder detectar alguna emoció, algun estat d'ànims que no acaba de correspondre amb el moment, o que es verbalitzin algunes qüestions que preocupin amb aquests nois i noies. També tenim el servei de suport emocional, que és un espai gratuït també dirigit als adolescents i als joves. Per tant, estem fent coses, però ens en queden moltes per fer. I prenem bona nota de les 4 encàrrecs que ens heu posat com a deures a l'Ajuntament. Vull felicitar i agrair la col·laboració, com no pot ser d'altra manera, del professorat de les escoles, a la unitat, a tot el personal de la unitat d'educació de l'Ajuntament de Santa Perpètua, encapçalat pel seu regidor, i també a la unitat de comunicació, que s'encarrega de que tota la ciutat s'assabenti del que avui s'està parlant aquí. Evidentment, les famílies teniu un paper fonamental, i de ben segur que tots aquests nervis, tota aquesta feina, tots aquests mesos preparant aquest treball, vosaltres també l'heu viscut, l'heu patit i els heu acompanyat amb aquest procés.
Moltes gràcies a tothom per la vostra participació. Us hi heu esforçat, heu fet un bon treball i no tingueu cap dubte que el que heu fet és contribuir en un futur millor per a tothom. Moltes gràcies per la vostra atenció i abans d'acabar, deixeu-me que saludi a la Jara i al Jordi, representants del Consell Nacional d'Infància i Adolescència de Catalunya, dos representants perpetuenc i perpetuenca que fa anys que ens representen i que sou un orgull. Jordi i Jara, moltes gràcies. També deixeu-me que he agraït a la nostra inspectora, però em consta que la Laura Girbau, com us deia, la directora del Centre de Recursos Pedagògics, ha fet dues conferències, dues trobades, tant amb els infants que avui tenim aquí, com també un altre, els adolescents, que aquesta setmana anem de consells. Demà tenim el Consell Municipal de Seguretat i demà passat tenim el Consell Municipal d'Adolescents, que també has fet una xerrada amb el Consell d'Adolescents. Et voldríem fer un petit present, Laura, i agrair-te, evidentment, la teva col·laboració amb tot aquest procés. Vine, Laura, vine. Sense vergonya, que aquests nois no n'han tingut, i aquestes noies. Mireu, ens fa molta il·lusió, perquè és la Perpètua. És una nina d'aigua que estan numerades i són exclusives de Santa Perpètua. És una ampolla d'aigua amb una pintura de l'Skyline d'edificis singulars del nostre municipi, però, a més, simbolitza la vida a l'aigua, però, a més, està fet per nois i noies amb diversitat funcional. Per tant, és un dels nostres regals institucionals i ens fa molta il·lusió que la tinguis tu. Gràcies, Laura. Gràcies, quina il·lusió. Moltes gràcies. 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 Famílies, mestres, tots els que avui estem aquí, protagonistes que sou vosaltres, moltes felicitats. Us encoratgem a que sigueu feliços, a que a la vida feu allò que realment voleu fer amb seguretat, amb ganes, amb energia i sense cap tipus de limitació. Gràcies i us esperem l'any vinent. Moltes gràcies. Des d'allà... Doncs amb aquest missatge tan positiu... Alcaldessa, donem per acabada també la retransmissió d'aquest ple del Consell Infantil Municipal, que heu pogut seguir a través de Ràdio Santa Perpètua, que el trobareu també al nostre podcast i també a través dels Facebooks de l'Ajuntament i de la ràdio. I com deia l'alcaldessa, us emplacem dijous a la mateixa hora, 5:45, per veure què és el que ens expliquen des del Consell Municipal d'Adolescents, també parlant sobre l'assetjament. Bona tarda.